Bé, bona nit. Vull agrair en primer lloc la presència de tots vosaltres i vull també, sobretot, agrair la presència del senyor alcalde, que tenim aquí a la nostra primera fila, la seva esposa. Vull agrair molt especialment també la presència dels dos diputats per la delegació que ens està d'alguna manera representant també en el Parlament de Catalunya. Tenim també l'honor de tenir nosaltres l'Arantxa Ros, presidenta de l'Assemblea, Àngel Soller, presidenta del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, el senyor Manuel Puerto, en representació de Sumatem. Li agraeixo també especialment per la sèrie de dificultats que ha tingut per poder accedir a aquest pacte. No he dit que els diputats són l'Almonsada Pilella i el Carles Prats. Moltes gràcies en general a tots vosaltres per assistir al que nosaltres hem pensat que ens tocava fer, una conferència on explicar quin és el que nosaltres pensem que estem vivint, quin és el moment en què ens trobem i quina és la solució que d'alguna manera trobem des del reagrupament, que seria la més adient de cara al que és l'actual procés constituent. La situació política i l'actualitat sembla que a grans trets està ben encaminada. Tenim un Parlament constituït amb una majoria absoluta independentista que abasta de manera transversal, i això és molt important. No parlem d'una majoria d'un únic partit, sinó que estem parlant d'una majoria transversal, gran part d'aquest espectre polític que ens representa aquí a Catalunya. I a més tenim un govern que ha de dirigir el procés cap a l'independència, un govern que, tot i que hi havia molts entrebancs, hi havia persones, molta gent que considerava que difícilment es podria arribar a un acord, finalment es va aconseguir i a més doncs, d'una manera que hem d'agrair especialment el que ha estat el nostre president, el senyor Mas. Hem d'entendre la independència, que és la fita a la que nosaltres volem arribar, com el marc indispensable per assolir la llibertat, la defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, del nostre territori, en igualtat de condicions amb la resta d'estats sobirans que ens envolten, en el marc sempre per estar a les nacions lliures i sobiranes. Necessitem la independència per a mantenir i eixamplar el marc de benestar social, per repensar el sistema educatiu que el país i la situació socioeconòmica necessita, per garantir les pensions, donar atenció a les famílies més necessitades, per a consolidar la llei de dependència, per crear unes infraestructures modernes, per controlar els nostres ports, els aeroports, el ferrocarril, les nostres vies de comunicació. No podem continuar patint l'espoli dels nostres recursos econòmics per part de l'estat espanyol. Un estat que amb l'ajuda dels partits unionistes, defensors de l'estat comú, i d'aquells que encara amb mentalitat autonomista i partidista, per la via judicial, criminalitzen el desig majoritari de Catalunya d'exercir el seu dret a decidir i la seva plena sobirania. Un estat que no coneix la negociació política, un estat espanyol acostumat a l'ordeno y mando, que no coneix tampoc la negociació de la democràcia, el joc d'arribar a pactes, que no en sap de diàlegs ni de consensos. Una pregunta que em deixo a l'aire és: quina relació hem de mantenir amb l'estat espanyol en aquests moments? Hem d'acatar les resolucions del Tribunal Constitucional? No obstant això, també entre els partits independentistes que configuren aquesta majoria que hi ha en el nostre Parlament, apareixen diferències en la interpretació del full de ruta. El que abans es parlava de manera oberta per part nostra, per part del reagrupament, que podia ser una declaració unilateral d'independència, ha perdut inicialment la U, aleshores en lloc d'unilateral ja no es veu molt clar què podria significar aquesta unilateralitat. I aleshores, doncs, de vegades es parla de declaració d'independència o fins i tot en alguns casos, com que la paraula independència encara s'intenta eixamplar al màxim possible el consens en la societat,
Fins i tot, en alguns casos, s'arriba a parlar que podria ser una possible declaració d'intencions de cara a aconseguir a posterioritat una altra, una possible declaració posterior. Aleshores, com hem d'entendre aquesta situació entre aquests partits polítics? Perquè, òbviament, el significat d'aquests dos termes, tant la declaració d'independència com el que seria la declaració d'intencions, o el que podríem parlar després de la proclamació d'independència, són termes diferents en quant a la voluntat dels partits que utilitzen aquestes paraules i mostren diferències en la fermesa del temps del cercle polític, de la relació amb l'estat espanyol i d'alguna manera podrien desconcertar la nostra ciutadania que veu com s'allarguen els terminis davant la possibilitat de fer més votacions, un altre referèndum i una posterior proclamació d'independència definitiva. Què és el que hem de fer durant aquest període de transició? És una altra pregunta que podríem fer-nos. S'està treballant en la línia correcta? Què obtindrem al final dels 18 mesos aproximadament que sembla ser que durarà aquesta legislatura? Els principis convencionals i programàtics de reagrupament, nosaltres des de l'any 2008 ja parlàvem d'independència, en aquells moments era una paraula que difícilment s'utilitzava en els mitjans polítics, tot i que molta gent, des de pràcticament de tota la vida, s'ha considerat en aquest sentit defensors d'aquesta paraula. El principi de la democràcia i la regeneració democràtica, el principi doncs, de llistes obertes, el principi de la transversalitat que nosaltres vam defensar i encara continuem practicant, donat que és un partit el nostre obert en aquest sentit a totes les ideologies que té com a centre la independència de Catalunya, continuen estant vigents i potser més que mai fins i tot. I com no podia ser d'una altra manera, reagrupament, pensem que és una eina útil pel país per tal de accelerar l'alliberament nacional i per ajudar a culminar amb èxit la desconnexió que tots esperem amb l'estat espanyol. Tenim encara molta feina com a país i els membres de reagrupament hem d'estar sempre preparats a la defensa del nostre propi full de ruta. El que nosaltres diem d'avui, la declaració unilateral d'independència, tot i que últimament veiem que està qüestionada, però que nosaltres continuem pensant que és la pedra fonamental de les nostres aspiracions com a poble. Per aquest motiu tinc el plaer de presentar-vos al nostre president, Ignasi Planas, que ens explicarà com podem encarar des de la perspectiva de reagrupament els propers mesos, tenint en compte la situació política actual, la situació del nostre govern, la situació que també té inestabilitat que s'està vivint en l'estat espanyol, i com entenem nosaltres que s'hauria de conduir les actuacions del govern de Catalunya per avançar en el procés que considerem inevitable i indefugible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Se'm sent bé? Jo, si em permeteu, parlaré de peu perquè així us veig millor i em veieu millor a mi també. Que no és que hi hagi molt per veure, però vaja, almenys em puc dirigir més personalment a vosaltres. En primer lloc, per descomptat, molt agraït per la vostra presència, de tots i cadascun de vosaltres. Molt agraït, senyor alcalde, per la teva presència avui aquí, regidors i regidores, diputats i diputades i activistes en general, en el grup dels quals ens assumem, els d'activistes, una mica com crec que seria el del perfil de la gent que avui doncs, ens heu vingut a escoltar. Aquest és un acte organitzat per reagrupament, però que està pensat precisament per això, per ser per tots aquells que tenim un anhel, que és la independència, i que estem veient que el país camina en aquesta direcció, ho veiem amb certa alegria, però també amb molts dubtes, i llavors doncs, va bé posar-ho en comú. El Felipe, a qui agraeixo la presentació, m'ha posat un deure molt gran que no crec que pugui complir, perquè he dit que explicaríem la solució de la independència. Si fos així, doncs benvingut sigui, però no crec que pugui abarcar tan gran empresa, sinó senzillament apuntar unes línies mestres que creiem que fora bo
de respectar. Mira, amb una breu ressenya històrica, diguéssim, del que ha estat reagrupament, nosaltres vam néixer quan a la política catalana no hi havia un referent molt, molt, molt clar de l'independentisme. De fet, reagrupament en un primer moment era una corrent dins d'Esquerra Republicana, d'aquella Esquerra Republicana on tots els seus militants eren independentistes, però que efectivament amb aquell tripartit va generar dubtes. Val? Ara ja estan corregits aquests dubtes. Alhora, Convergència, en aquelles èpoques, estem parlant de l'any 2008-2009, no era un partit que tingués en el seu programa la independència. Molts i molts i molts dels seus militants, i els conec molt bé, eren nítidament independentistes, però encara hi havia aquell remanent de l'ara no toca, de poc a poc i bona lletra, d'anem a fer-ho bé. Molt bé. Ara estem satisfets? Doncs som. Tenim una Esquerra Republicana nítidament independentista, una Convergència nítidament independentista, si hem afegit una CUP nítidament independentista, tenim uns Demòcrates de Catalunya que representen la part de l'Unió nítidament independentista. Molt bé. El Parlament està ben vestit en aquest sentit. Nosaltres què hem fet en aquest procés? Sobretot hem aportat idees. La nostra realitat ha demostrat que guanyar eleccions potser no és el nostre. Però en canvi, ser honestos amb les idees de Catalunya, ser lleials amb la independència, aportar conceptes nous a la política catalana, això ho hem sabut fer i, permeteu-me dir, doncs, amb un cert èxit. Vam ser el primer partit que parlava de la Declaració Unilateral d'Independència. I és cert, com deia el Felipe, que aquest és un concepte que ara es retoca, per dir-ho així. Ahir em recorda com quan parlàvem d'independència, que també en aquells moments no se'n parlava massa, i va sortir el concepte del dret a decidir. Bé, era més dolç, entrava millor, no aixecava tantes ampolles. Perfecte, estratègicament, a nosaltres ens agradava més d'independència, però va fer el seu servei, que és que aquest concepte, aquesta idea, pogués ser explicada sense rebre massa opinions en contra o no tan virulentes com el concepte d'independència. També hem parlat de la transversalitat. Reagrupament defensava des d'un principi que aquest concepte d'independència necessitava una gran majoria democràtica i per tant havia de ser un concepte que fos compartit per molts diversos partits, que per un temps, sense renunciar-hi, però per un temps, deixessin en un segon nivell l'eix dreta-esquerra i posessin per davant l'eix independència o dependència. Això ha estat en bona mesura Junts pel Sí. Això ha estat en bona mesura l'Assemblea Nacional Catalana. Jo us explicaré a tall d'exemple quan van començar les consultes, i algun dia també us explicarem com van començar, però jo doncs, tinc un peu a Barcelona i un peu a un poblet del Vallès, que és Sant Pere de Vilamajor. I allà ens coneixem tots, som molt poca gent, i em vaig anar a trobar amb el referent de la CUP en el poble. I li vaig dir, anem a parlar, dic, lo de les consultes no ho podem deixar passar. Si tu i jo som capaços de posar-nos d'acord amb això, perquè clar, CUP, però CUP, eh? O sigui, jo, més aviat liberal, cristià, i el de la CUP, doncs de la CUP. Anticapitalista, radicalisme, tu ets un burgès, tot això, però ens vam posar d'acord. Vam fer les consultes, va votar més de la meitat del poble, lògicament va sortir, i va ser un èxit. Va ser un èxit perquè vam demostrar que per damunt dels partits hi havia d'haver un projecte comú de país que si no el posàvem a davant, el que fèiem era entorpir els respectius i legítims projectes que com a partit defensem, uns més a la dreta, els altres més a l'esquerra. I parlàvem també de democràcia. Això pot semblar una mica obvi, però quan parlem de democràcia, de qualitat democràtica, parlàvem de que el nostre procés d'independència no havia de tenir res a veure amb moviments violents, això tots hi hem estat d'acord des del primer dia, però advertíem també que hi ha una forma de violència o d'embrutar la democràcia que pot ser la corrupció. I aquest element importantíssim, que ara estem veient que ens intenten fer mal amb ell i amb algunes coses a vegades hem d'acotar una mica el cap i dir sí, s'ha comès algun error, evidentment també havia de ser posat damunt de la taula. Necessitem una actitud política absolutament honesta amb els ciutadans, no només a l'hora de dir la veritat, sinó de gestionar bé
el nostre govern, els nostres municipis i totes les nostres responsabilitats. No podem oblidar-nos d'aquest element tan important, no només des d'un punt de vista ètic, que tots hi estaríem d'acord, sinó perquè és un element que fa que ens afeblim des d'un punt de vista polític també. Perquè amb això ens ataquen. Ens ataquen partits que són 28.000 vegades més corruptes que els que puguem tenir aquí. Però ens ataquen i amb això s'hi agafen. Ara però som, potser una mica, el que veníem una mica a discernir. Les eleccions es van guanyar, i es van guanyar claríssimament. Es van guanyar pels 72 diputats que defensaven la independència contra 63 que diuen que no. A tot arreu del món, a tota la premsa del món, a Catalunya va guanyar la independència. Perquè les eleccions es mesuren amb diputats. Després és cert que quan es fan els números dels vots, hi ha qui diu, això potser no ha anat del tot bé, hauria d'haver anat millor, hem de treballar una mica més. Possiblement tinguin raó. Anem a veure per això el que us deia. Fem la foto d'on som ara. Hi ha hagut tres elements que defineixen quina és la situació de pactes que actualment ens poden indicar a la línia en què ens trobem. Hi va haver l'acord del full de ruta que van signar les entitats sobiranistes com Òmnium, l'Assemblea, recordo que era l'AMI, Esquerra, Convergència i Reagrupament també, en el que s'establia un full de ruta. Després hi va haver la declaració del 9 de novembre, després de les eleccions, en aquest sentit, amb els vots a favor de Junts pel Sí i de la CUP, també. I finalment hi ha hagut l'acord d'investidura, en el que un dels seus punts principals, de fet, de les 60 pàgines que té, doncs les 30 primeres, estableixen quin és aquest camí, quin és aquest full de ruta que seguirem, o que hauríem de seguir, de cara a la independència. I aquest es fonamenta en dos elements principals. Un que és la seguretat jurídica, i amb ella, aquests dos elements són les estructures d'estat i el marc legal. És cert que aquí els responsables d'aquests textos han sabut tastar quins eren els elements que posaven en dubte la nostra argumentació. Si us recordeu, ara ja quasi no ho diuen, però si us recordeu, les primeres batalles sobre les idees en aquestes qüestions anaven de sortireu de la Unió Europea. No us podran pagar les pensions, els funcionaris no cobraran, en fi, no funcionaran els telèfons, es deia tot, el Barça jugarà no sé què. La seguretat jurídica de la gent és un element importantíssim. N'hi ha que estem disposats a tirar-nos a la piscina sense mirar si hi ha aigua o no n'hi ha, tant ens fa, ja caurem i quan ja ens aixecarem. Però hem de ser molt conscients, els que anem endavant amb empenta, que hi ha molta part de la població que té un temor lògic, que té un temor lícit, a que el seu benestar, ni que sigui temporalment, es vegi repercutit per aquestes circumstàncies. Això ens ha de tenir molt en compte. Junt amb això tenim la bel·licositat de l'Estat. No cal que us ho expliqui, però cada cosa que fa el govern rep més recursos dels que un es podria imaginar. O sigui, una conselleria com la d'Exteriors, l'Estatut posa clarament i està validat per la sentència del Tribunal Constitucional que el govern de la Generalitat té competències determinades, limitades, però en afers exteriors els té. En l'àmbit esportiu, en l'àmbit cultural, en l'àmbit del comerç, doncs la recorren. Bé, no ens hi distraurem perquè tots llegiu el diari, veieu les notícies i sabeu de què us parlo. Aleshores, quan parlem de seguretat jurídica, com ho fem? I aquí és una mica on arribem el que jo crec que és la pedra de toc, la clau de volta del que serà aquesta propera legislatura, que és, ja ho haureu sentit, la llei de transitorietat jurídica. Aquesta llei de transitorietat jurídica, que té aquest nom tan bonic, que alguns podríem dir per no dir-li declaració unilateral d'independència, el que diu és, el que farà, és que el Parlament decidirà que és competent, que és sobirà, en tot allò que afecta els ciutadans de Catalunya. És a dir, que el Parlament de Catalunya serà l'única cambra legislativa que afectarà els catalans, junt amb l'Europea per delegació, però l'única cambra legislativa. Aquesta llei que mana que totes les lleis que surten del Parlament són les úniques competents per governar-nos entre nosaltres, i que diu transitorietat jurídica perquè el Parlament no pot aprovar
Actualment, jo com a advocat, doncs, les lleis són incomptables i els decrets. Què fa aquesta llei? Us ho explico molt breument. Diu, l'ordenament jurídic català emana exclusivament del Parlament de Catalunya. En aquells àmbits en què el Parlament de Catalunya no hagi aprovat la seva pròpia llei, seguirà vigent la llei espanyola o llei europea. Us poso un exemple. Quan s'aprovi aquesta llei no tindrem codi penal. Vol dir que si anem i algú comet un assassinat, si no hi ha codi penal no el podem jutjar. Això, evidentment, no pot funcionar en un país així. Per tant, què fem? Mentre el Parlament de Catalunya no aprovi el nostre propi codi penal, ens seguirem regint pel codi penal aprovat pel Parlament espanyol. Però ho fem perquè nosaltres hem decidit que és així. És la gran diferència. És una declaració de sobirania absoluta del Parlament de Catalunya. I això, que no li diuen declaració unilateral d'independència, avui sentia el conseller Junqueras que ho deia, això és de facto la declaració d'independència. És de facto i de iure, les dues coses. És realment el pas endavant que marcarà l'abans i el després des d'un punt de vista de legitimitat política i jurídica de la nostra independència. Ara bé, amb això com arribem? Junt amb aquestes dues lleis se n'aproven dues d'essencials, segons aquest pla que hi ha. Una que és la llei de la hisenda pròpia, és a dir, que a partir d'aquest dia els impostos són competència exclusiva de la Generalitat, i la llei de la Seguretat Social, perquè lògicament és especialment sensible que estigui ja previst no haver-nos de regir per la llei espanyola, perquè la llei espanyola diu que paguem els impostos a Espanya, per tant aquesta sí que l'hem de canviar. Tant els impostos com la Seguretat Social, és a dir, les cotitzacions que paguem, els que les paguem, com les pensions que reben o les prestacions de l'atur que reben la gent que cobra, en aquest cas de l'Estat, a partir d'aquell dia passa a gestionar-ho la Generalitat. Aquest element, aquests tres elements fonamentals, és el que, i veient també les declaracions dels nostres consellers i presidents, és el que en realitat es planteja com un element de força d'aquests propers 18 mesos. Junt amb una altra qüestió, que també heu vist que ja ha estat engegada, que és l'inici del procés constituent, és a dir, la preparació de la Constitució de Catalunya. Un element que ja es deixa al marge dels àmbits polítics, sinó que se li dona una empenta des d'un punt de vista civil, perquè en aquest cas sí que es considera que l'Estat en cap cas ho permetrà, i per no entrar en conflicte abans, es deixa en mans de les entitats ciutadanes i de la participació dels ciutadans de forma individual. Anem avançant per això. Arribem en aquests 18 mesos, us vull fer un resum per saber on estem, amb tota aquesta feina avançada. La idea inicial nostra, i la que creiem que veien els pactes, era que al cap d'aquests 18 mesos entraríem ja en la vigència de tota aquesta legalitat. Jo us haig de dir que de les manifestacions del nou govern i de les manifestacions que vaig veient dels nostres partits, crec que quan arribem a aquests 18 mesos amb la feina feta, el que tindrem és un avís de dir hem fet els deures, però ara farem eleccions. I seran unes eleccions, així com han sigut plebiscitàries, en aquest cas se les denominarà constituents. Jo he vist defensar que, bé, aquestes eleccions constituents, lògicament cal guanyar-les amb majoria absoluta d'escons, com ja hem fet, i de vots, com hi ha qui posa en dubte que no hagi passat, tot i que es pot posar en dubte que sí que ha passat, però jo crec que sí, de manera que el que hi ha, a partir d'aquesta legitimitat democràtica redoblada, és una encesa, per dir-ho així, de tot aquest procediment, a través de l'aprovació d'aquestes tres lleis, de l'inici de l'aprovació parlamentària del projecte de Constitució, i que culmina, això no hi ha un termini, però ha de ser un termini relativament moderat, amb un referèndum, ara ja sota l'estricta legalitat catalana, sobre la nova Constitució de Catalunya. És a dir, tenim uns 18 mesos de preparació, eleccions, i uns pocs mesos, no massa, ara sí, del que els acords denominen desconnexió. Bé, aquest és una mica un retrat del camí que crec que ens hi atencem. S'hi poden trobar molts peròs,
molts detalls que potser no ens agraden. Ens podria agradar més que es digués d'una manera, que es digués d'una altra, que anéssim més ràpids. Però el fet cert és que hem de recordar una mica altre cop com hem arribat fins aquí, i hem arribat aquí a través de les majories. Per això, en aquest sentit, el que us venim a... o sigui, jo us vull compartir amb vosaltres, és en aquesta situació, des de l'activisme, des de les persones individuals, què és el que podem esperar que succeeixi en els propers mesos i com és la manera en què potser ens hi hem d'implicar. Al cap i a la fi, és la feina que tenim com a activistes, que abans us comentava, tant des dels partits polítics com des de les organitzacions independentistes. I mireu, hi ha una pedra de toc que és el fet, haureu sentit també que es parla d'eixamplar la base social de l'independentisme. Eixamplar vol dir que si hem sigut 2 milions, hem de ser 2,5 milions, o posa-li el número que vulguis, hem de ser més, hem de ser un vot més que els altres, diguéssim. I això requereix una feina molt important. I aquest serà, crec, l'accent que veurem en el govern de la Generalitat durant aquests 18 mesos. Per què? Perquè la gent com se l'eixampla, com la portem al nostre camí? D'entrada, des del meu punt de vista, en cap cas prometent un referèndum pactat amb l'Estat, que tots sabem que és una gran mentida, és una proposta absolutament impossible, que l'únic que fa és distreure'ns del que és la nostra realitat. Com els convencem per això? Perquè si parlem amb gent que no són independentistes, jo a vegades fins i tot pregunto com pot ser que aquesta gent voti en contra dels seus interessos. Evidentment, en la seva intimitat no ho creuen que votin contra els seus interessos. Creuen que fan bé votant Ciudadanos, o PP o el PSC. Doncs, clar, si analitzeu, la qüestió seria com aconseguim que aquesta gent que potser estarien d'acord que el govern de Madrid no ens ajuda, que és fàcil que reconeguin que el govern de Madrid perjudica els interessos dels ciutadans de Catalunya, de les nostres indústries, de les nostres infraestructures, però alhora no tenen la confiança de que un govern estrictament de Catalunya els tractés millor. No tenen la confiança que els partits d'aquí siguin millors que els partits de fora. I és aquí on hem de donar-li la volta. I com crec jo que caminarà el govern, caminarà la política del nostre país en aquests mesos, per donar-li, no cal una gran volta en la realitat del país, sinó un petit gir que ens situï en l'àmbit de la majoria. Doncs recuperant el que ha fet que hi haguessin majories en aquest país, que és, per exemple, un bon govern. És molt important que hi hagi un bon govern a Catalunya. I en això, per exemple, és radicalment important que des de les nostres respectives responsabilitats, alguns com a diputats, molt més alta, altres com a activistes i altres com a gent del carrer, que podem agafar els nostres representants i exigir-los, que hi hagi una altíssima lleialtat al que ha representat Junts pel Sí. Aquest fet que la investidura del president Puigdemont comptés amb els vots de la CUP és un molt bon exemple també del que és posar el país per davant del partit, i això hem d'exigir tant a Junts pel Sí, en la seva obra de govern, com a la CUP, quan es distregui i falti el seu compromís de donar estabilitat al govern. És important que sentin la necessitat i que nosaltres els exigim la necessitat de que durant tots aquests mesos la unitat de l'independentisme sigui ferma. En aquest sentit, i a tall d'anècdota, no vol ser cap crítica de res, no pot ser que el govern que ara tenim a la Generalitat recordi aquelles escenes rocambolesques del tripartit. Ha de ser un govern exemplar, ha de ser un govern sòlid, absolutament net des d'un punt de vista democràtic. Què hem de fer també? I ho lligo amb això, la màxima higiene democràtica. Hem de ser més exigents que ningú a l'honestedat dels nostres representants, perquè d'altra manera no podrem generar aquesta confiança que necessitem. Hi ha gent, com jo, i segurament molts dels presents, que hem crescut en la política creient en conceptes com el fer país, com en som un sol poble, com el nostre món és el món,
I a molts us sonarà aquest concepte, aquests conceptes, i en podria dir molts d'altres, perquè qui els va fer populars en el nostre país no va ser ningú més que el president Jordi Pujol. Ara aquest referent, amb disgust, en som orfes. Hem de superar aquest concepte. Hem de fer un pas endavant i recuperar la idea de país, de fer país, que es deia tant abans, tornar a crear un relat de país que engresqui no només els que ja ens l'estimem perquè així ens ha sortit, sinó tots aquells que se l'estimen igual que es poden estimar l'Aragó o Extremadura. I aquí és on vull anar a parar. Potser per mi l'element fonamental d'aquests propers mesos és recuperar el relat de país. Com us deia, hem perdut referents. Alguns, encara que els mantenim a la memòria, perquè se'ns han embrutat, ja no els podem fer servir. D'altres, perquè senzillament la realitat de la lluita per l'independentisme ha dificultat la creació d'uns conceptes d'on volem anar. Com serà Catalunya quan siguem independents? No ho estem condicionant. Jo crec que no hem de caure en l'error de dir no, jo sí, Catalunya no és socialista, no m'interessa la independència. És un error gravíssim. Però sí que hem de saber vestir si el nostre país tindrà uns valors socials determinats, si tindrà uns valors d'integració determinats, si tindrà un respecte per exemple, per la gent gran més fonamentat dins de la nostra Constitució o no. I aquí és on entra, per exemple, aquesta participació en la creació de la Constitució. Marcarà unes línies fonamentals sobre les que poder decidir quina és la Catalunya que volem d'aquí uns anys. I aquest relat de país és possiblement el que crec que ens mourà en els propers mesos. Perquè, precisament, a través d'aquesta llei de transitorietat jurídica, ara sí que podem dir que estem al cap del carrer. En el moment en què s'aprovi aquesta llei, ha d'entrar en acció un mecanisme que també està previst en aquests diversos acords que s'han fet de full de ruta i que estableix, i us ho llegiré literalment perquè és millor, en el cas que l'Estat espanyol, mitjançant decisions polítiques o jurídiques, bloquegi l'autogovern de Catalunya, el govern i el Parlament procediran a la proclamació de la independència i a l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica. És a dir, ens podem trobar que si el govern espanyol desferma les ires del Tribunal Constitucional sobre la realitat jurídica catalana, tot aquest procés no s'aturi, sinó que precisament es desencadeni. Potser d'entrada, recuperant aquell concepte de seguretat jurídica, no seria el desitjable, però hem de tenir-ho present. I a partir d'aquí, hi ha molta feina a fer. El nostre govern ens ha de sentir a prop, ens ha de sentir ben al costat. I el govern vol dir el president Puigdemont, vol dir el conseller Junqueras i tots els seus consellers, vol dir els nostres alcaldes també, i els nostres presidents de diputacions, que quan ha calgut han estat al davant de la nostra lluita, i els nostres diputats a Madrid, potser no tant, perquè al cap i a la fi la seva funció es tornarà ben aviat, però també ens han de notar ben a prop. Hem de ser partíceps d'aquest relat de país que volem escriure, perquè hem de saber on anem. No tant potser perquè a molts ens preocupi relativament, ja m'entendreu, sinó perquè és molt important que puguem explicar a tots els catalans, des dels que porten aquí 18 segles fins als que van arribar ahir, que res els convé més com la independència, però no només això, perquè ja s'ha fet molt, sinó que a més hi hem de poder confiar. Tornem a estar com abans. Màxima higiene democràtica, màxima exigència de transparència, de participació, d'explicació del que és el seu bon govern. A partir d'aquí, tenim 18 mesos que no seran els de ja hi som. Tenim 18 mesos per guanyar-nos la independència. A partir d'aquí, quan el Felip em deia la solució, no hi ha una solució màgica. De fet, per mi, si us digués la solució ja va ser, en molt bona mesura, la candidatura de Junts pel Sí. Acomboiada per la CUP. Perfecte. Tenim tot l'espectre de la política catalana sumada en un sol objectiu.
Ara el que cal és no tenir massa pressa i alhora, sobretot, no distreure's. Tenir present que quan ens parlen de la llei de transitorietat jurídica ens estan dient que el Parlament de Catalunya decidirà ser sobirà. I aquesta és una gran importància. No ens perdem en la semàntica. I a partir d'aquí, recuperar l'activisme que no hem perdut durant tots aquests anys, però que possiblement haurà de tenir una càrrega més profunda de creació de projecte de país, de creació d'un relat que faci que aquells que encara no hi confien, confiïn en una Catalunya independent com el millor país dels seus fills. Per la meva part, no tinc més a explicar, però el que sí que aquí tenim costum al reagrupament sempre és que quan acabem els nostres actes tothom participi lliurement. Per tant, us convidem a demanar la paraula, podeu fer preguntes, intervencions, i acabo reiterant el meu agraïment més sincer per la vostra presència i per la vostra atenció. Moltes gràcies. Vostès volen fer alguna pregunta, volen fer alguna intervenció, volen que si es faci referència a qualsevol dels elements que l'Ignasi Planas els ha pogut explicar, doncs en aquest moment poden donar les paraules, sisplau, jo els hi prendré nota. I potser, per anar una miqueta més de pressa, prendria nota de totes les preguntes i l'Ignasi doncs, miraria de respondre-les. Com de vostès vol fer alguna pregunta? Jo tinc una pregunta. Sí. Quan ha parlat de les pensions, la gent que cobra les pensions i que ha treballat durant l'època amb l'estat espanyol, tindrà que pagar-ho a l'estat català les pensions o cobraràs a l'estat espanyol i això s'haurà de pactar? El dret a cobrar una pensió és un dret subjectiu. Val? Per tant, una persona ha cotitzat durant una sèrie d'anys i això li ha generat un dret a rebre una pensió contributiva de retorn a les seves contribucions dels anys passats. Aquest dret subjectiu no és gratuïtament vulnerable. Per tant, l'estat espanyol segueix obligat a pagar les pensions mentre, igual que es pot estar obligat a pagar-la amb una senyora de Madrid o amb un senyor de Badajoz. Una altra cosa és que és un fet cert que en els processos d'independència és un dels elements que es negocia. Perquè, com sabeu, les pensions es paguen no amb el que vam cotitzar fa 20 anys quan treballàvem. Les pensions es paguen amb les cotitzacions dels treballadors d'ara. Per tant, des d'un punt de vista absolutament monetari, és més senzill vincular els pagaments als cobraments actuals que mantenir-ho amb les cotitzacions anteriors. I tots els estudis indiquen, a més, per millor avantatge, que són més segures les pensions dels pensionistes catalans en un estat independent que si seguim amb l'estat espanyol, perquè les finances de l'estat espanyol són realment catastròfiques. En aquest sí. Això és una qüestió que normalment se genera entre la gent que ha de pagar els impostos. Com combatrem l'ofensiva que pot fer l'estat espanyol pel fet de que una persona no pagui a l'estat espanyol, sinó que pagui a l'Agència Tributària Catalana? Bé, més enllà de la legalitat vigent, que lògicament es pot posar en dubte perquè hi ha un moment en què hi haurà un cert discerniment, de fet hi ha gent que actualment paga els impostos a l'Agència Tributària Catalana. En realitat, tots els ciutadans, quan fem una acció davant de l'administració, hem d'entendre l'administració com un tot. És a dir, us explicaré una anècdota perquè ho entengueu. Jo sóc advocat. Tinc un amic, que és un advocat una mica peculiar, que se li acabava un termini. Havia de presentar un escrit i se li acabava el termini perquè estava de vacances. I va presentar l'escrit, això és veritat, que em fa certa vergonya explicar-ho, no sóc jo, però va presentar l'escrit de recurs d'un assumpte que evidentment no ve al cas, en el centre d'atenció primària de Platja d'Aro, amb banyador i xancletes, perquè era l'únic organisme administratiu que aquell dia va trobar obert. Això és una petita barbaritat,
Però el fet que aquell escrit entrés en un organisme administratiu dins del termini li va servir per salvar després el termini davant del jutjat. Per què? Perquè l'administració és tota una. Llavors es pot al·legar que això és un error, que està desviat, vostè ha presentat els impostos a una administració que no toca, li hauré de cobrar interessos, però en realitat, si seguíssim la legalitat actual, i és la general, i a més això m'hi dedico, vull dir que per això us ho puc explicar amb cert coneixement de causa, el màxim que pot fer, que és el que fa la Generalitat actualment, és dir, no, no, aquests impostos els hi toquen ingressar en una altra administració, els porto cap allà. Per tant, el ciutadà particular hauria de tenir la tranquil·litat de quan jo, per exemple, ingresso el meu IVA trimestral i en lloc de portar-lo o d'ingressar-lo directament a la compte de l'Agència Estatal Tributària Espanyola quan ho ingressi a l'Agència Catalana, el màxim que em podria requerir l'Estat és dir, bueno, vostè per què no ha pagat? Jo li ensenyaria, jo l'he pagat amb una administració pública que em diu que l'ha de cobrar ella. Per tant, la responsabilitat seria de l'Agència Catalana de Tributs envers l'Agència Estatal d'Administració Tributària, és a dir, l'Espanyola. Vol dir que el ciutadà queda, en certa manera, al marge d'aquesta responsabilitat de recàrrecs, d'interessos de demora, o d'incompliment de sancions per incompliments tributaris. Una altra cosa és que l'Estat espanyol sistemàticament vulnera les seves pròpies lleis per combatre el nostre procés d'independència. Això no vol dir que no ens vulguin espantar. Ara, tècnicament, és assumible que mentre nosaltres paguem els impostos o paguéssim els impostos en el termini que ens indica una llei determinada, la nostra responsabilitat tributària quedaria salvaguardada. Tant en aquest sentit, al ciutadà se li ofereix una tranquil·litat que després ja a les instàncies administratives ja es discutiran entre elles com resolen. I això a partir de quan se podrà fer? De fet, hi ha gent que ho fa ara, però com us he indicat, hi ha tres lleis que són les que normalment, per mi els pactes deien que s'aprovarien dins d'aquesta legislatura, dins dels 18 mesos. Jo, si m'hagués de jugar a 10 euros, diria que s'aprovaran després de les eleccions properes. Però ara, això, que una és la llei de la hisenda pública. I aquesta llei és la que marcarà que els ciutadans de Catalunya paguen les seves retencions d'IRPF, la seva declaració de la renda, els seus IVAs trimestrals, els seus mòduls, el seu el que sigui, a l'Agència Tributària Catalana. I a partir d'aquí serà, és cert, pot haver-hi gent que digui, jo faig cas d'aquesta llei, estic tranquil. Hi haurà gent que seguirà pagant a l'Agència Estatal Tributària. Bé, hi haurà uns mesos de ball de xifres, però en aquest sentit la tranquil·litat del ciutadà és que mentre nosaltres paguem el que ens toca, perquè això sí que estic segur que es mantindran els tipus impositius i les obligacions precisament per no crear disfuncions d'aquestes característiques, la tranquil·litat ciutadana serà plena. Per tant, aquí ja dependrem de tres elements, no de la por de veure si vindrà un recàrrec o un embarc. Allà darrere hi ha una... Ens recomana, doncs, que anem a l'Agència Catalana Tributària i ens declarem amb la declaració que han fet darrerament a l'Estat espanyol i anem allà i diguem vull els pròxims pagar-los, serveix això? És un gest simbòlic que, des del meu punt de vista, ni posa ni treu res. El que hem de dir, molt exigents, és anar al nostre diputat o al nostre conseller i dir-li, sobretot, no se us passi que d'aquí 18 mesos hem de tenir una llei que digui que els impostos de Catalunya es paguen a Catalunya. Val? No esperem que els espanyols ens arreglin res, exigim als nostres que ho facin. A partir d'aquesta llei, llavors tirem endavant. Imaginem-nos que el cas que tots nosaltres anem a pagar qualsevol agència de l'Agència Catalana, però resulta que tots els del PP, els de Ciutadans i els del Partit Socialista van a pagar l'Estat espanyol. Nosaltres no tindrem prou desèntics per pagar tots els nostres deutes. Com ho podrem aclarir? Això en tot cas és una locubració, si ho tindrem prou o no. Perquè no sabem quanta gent anirà a un costat o anirà a un altre. Oi que m'explico? El que passa que la Generalitat de Catalunya recapta tan pocs impostos que el sol fet de que la majoria de ciutadans els ingressin a l'Agència Catalana Tributària ja assegura les finances de la Generalitat. Una altra cosa és quan haguem de començar a millorar. Però vull dir, les finances de la Generalitat estan tan maltractades que és gairebé impossible que vagin pitjor. Al contrari, hauria de ser realment que només un 20% de la població
comencés a, o sigui, s'atrevís a fer aquest pagament. Però si més o menys la gent que vota opcions independentistes comença sense problemes a pagar els impostos allà on diu la llei, les finances de la Generalitat no, no tenen per què patir en absolut. Perquè aquestes persones que no paguin els estaments, no paguin la gent de la Generalitat, que es veuran afectats amb alguna sanció si paguin el govern espanyol. Jo no sóc el conseller, però no, no, entenc que... Guaita, és el punt del carrer. Quan... Clar, clar, clar. No, no, això és evident. Jo entenc que a partir d'aquí començarà aquell període que a vegades tampoc ens agrada reconèixer, però que haurà de ser un període negociat, evidentment, perquè estem parlant dels ciutadans, però també hi ha molta empresa. Per sort, en aquest país la gran càrrega tributària no ve de les grans empreses. O sigui, a la Generalitat el que faci el Corte Inglés no li aporta gairebé res. L'important són els petits tallers, les botigues, l'empresa petita, els autònoms, i tots aquests, doncs, mica en mica, ens haurem d'anar posant en ordre. Jo entenc que, per la mateixa raó que l'Estat espanyol no ens pot sancionar nosaltres quan paguem a l'Agència Tributària Catalana, l'Estat català tampoc podrà, si més no, en un estadi inicial, iniciar procediments sancionadors contra qui ingressi els seus tributs a l'Agència Estatal d'Administració Tributària Espanyola. Però això, evidentment, serà un element que en alguns mesos doncs, haurà de resoldre. Veig que el tema impostos aquí interessa, eh? Molt bé. Sí. Ens has explicat, molt didàcticament, i ho agraïm tots, la projecció que també ens està donant el mateix govern dels 18 mesos d'aquest futurible que s'està inoculant col·lectivament en tota la societat catalana, tampoc no està escrit en cap lloc que en lloc de 18 siguin menys. Perquè cada dia que perdem en arribar aquests 18 mesos, és dit al final que potser no cal que tinguem massa pressa, però n'hi ha que som una miqueta hiperventilats. I volia aprofitar per dir que avui, precisament fa 5 anys, es va presentar ja en el Parlament de Catalunya una iniciativa de proposta de llei per iniciar el procés cap a la independència. Fa 5 anys. Estem aquí mateix. Per tant, que en l'imaginari col·lectiu no ens clavem tampoc en els 18 mesos, sinó si podem reduir-los, també seria perquè penso que hi ha capacitat en els membres del govern per fer-ho molt més ràpid. Estic d'acord. Jo també seria dels que preferiria que fos demà. I a més crec que hagués pogut fer, perquè amb això sí que una cosa, sí que t'haig d'esmenar, has dit, estem on estàvem? No. El 27 de setembre, amb una participació del 76%, 72 diputats en el Parlament de Catalunya independentistes. Això sí que no havia passat en tot aquest procés. Per tant, aquest pas fonamental, posem-lo en valor perquè té una importància transcendental. I el que us deia, aquest petit detall però que no és gens petit. Declaracions és cert que se n'han fet moltes. De fet, jo recordo Max Kanner, l'any 80 i pocs, va aconseguir que s'aprovés en el Parlament de Catalunya que el Parlament de Catalunya no renunciava a la seva pròpia sobirania. Allà va agafar una certa revolada. Allò era una declaració. Hi han hagut declaracions. Ara, una llei, com aquesta que us deia de transitorietat jurídica, que digui que les úniques lleis vigents a Catalunya són les reconegudes pel Parlament de Catalunya, això ja no és una declaració d'intencions, com es deia abans que l'acord del 9 de novembre iniciem el procés per la independència, això és una declaració d'intencions. La llei que diu que el Parlament de Catalunya és sobirà, que és aquesta que el Parlament ja està començant a preparar, aquesta sí que és, ja us deies, aquesta és l'abans i el després. A partir d'aquí sí que som sobirans, si ens ho creiem, si no fem cas del Tribunal Constitucional i no ens n'oblidem, si guanyem les eleccions properes, aquest cop amb una majoria encara superior a la que hem tret en aquesta. Abans precisament d'això que esteu dient a l'ES, si evidentment les impugnacions van venir, aleshores no se'n farà cas, i llavors, com que no se'n farà cas, què farà l'Estat? Una mica com
quin és el desllorigador d'això? Perquè ells impugnen a tot tracte, ja ho han dit, no? Sí, sí. De fet, ja us dic, això potser us hauria de respondre lògicament un membre del govern o del Parlament o de la mesa del Parlament, cosa que no sóc. En aquest cas està previst no tant les impugnacions parcials, sinó com us he llegit abans, si realment arribem a una situació de bloqueig, la meva interpretació, si l'Estat imposa l'aplicació de l'article 155 de la Constitució i suspèn, ni que sigui en part, alguna competència legislativa o executiva del Parlament o del Govern, es desencadenaria el procés. Perquè si no, a més, podem incórrer en què alguns membres de la mesa del Parlament o membres del Govern incorrin en delictes. Tot això podria desencadenar a major velocitat el procés, que ja ens estaria bé, no?, també una mica. Però, en aquest sentit, per això jo us deia que crec que la prudència de no haver-nos d'enfrontar amb això, algun, li podem dir prudència, li podem dir una altra cosa, però diguem-ho bé, ja que hem d'anar tots a la una, farà que aquest tipus de superacions legals importants es deixin pel final d'aquest procés de preparació d'aquests 18 mesos. I s'entri la llei d'Hisenda Pública, la llei de Seguretat Social, de transitorietat, de preparació de la Constitució, de convocatòria del referèndum de la Constitució, tot amb un bloc potent en el que a partir d'aquí ja ens regim per la nostra legalitat. I aquí ja, sí, clar, si aquí ens arronsem ja, doncs haurem de canviar els que estan al capdavant o llavors ja no ho sé. Però vaja, això ja més val ni plantejar-s'ho. Preveient que la Unió Europea voldrà cobrar aquest deute tan gros espanyol i que a nosaltres ens correspon si volem sobre el 19-20%, que això ve de ser 200.000 milions d'euros, més o menys, no tenim la pell a pel mànec de cara a Europa en què els europeus comencin a dir que volen cobrar i que nosaltres direm que sí a canvi de... Aquí hi ha una balança. Des d'un punt de vista econòmic, lògicament és un bon argument. De fet, aquests 200.000 que apuntes, avui llegia el Santiago Niño Becerra, ho ha calculat. 220.000 milions d'euros és el que Catalunya ha traspassat a Espanya i no li ha tornat des de l'Estat a les autonomies. Però per una altra banda hi ha un element polític que juga en contra d'això, que és que la Unió Europea, això hem de ser realistes, no té, evidentment, una voluntat política de permetre que alguns dels seus estats comencin a desgranar-se. Per tant, això serà una balança. Serà una balança que veurem què suma més i què suma menys. I aquí també serà important, doncs, l'actitud que tingui el govern de l'Estat, la solidesa de la Unió Europea. Ara pot ser que en 4 dies la Gran Bretanya en surti. I a Polònia també hi ha governen uns que tampoc els agrada. I, en fi, poden passar moltes coses. Realment serà un joc molt important, una partida molt important de jugar, que és l'element internacional, que hem passat una mica de puntetes, però que abans s'ha comentat i que era importantíssim, però que aquest queda una mica més lluny de les nostres mans. En aquest sentit, els pactes del full de ruta establien com una de les condicions l'establiment d'un departament d'exteriors. Una cosa que hem vist ara que s'ha fet amb en Raül Romeva al capdavant, doncs ja estava previst perquè efectivament és un dels elements fonamentals per l'èxit del procés. I aquest ens queda una mica més deslligat. Els dos diputats que tenim ara aquí per sort, el Mari, que es viu al Parlament, els dos diputats que tenim aquí per sort, voldria fer una pregunta. El Mari, que es viu al Parlament, què tal és? Vull dir, és com la història econòmica que tenen uns diputats, es nota que ho canviarem, això? Com es veu, per un moment, no podeu respondre? Sí, sí, sí. Vinga, vinga. Teniu els diputats que tenim? Aixequeu-vos, home, que... Jo no puc explicar-li perquè no... Bueno, un fitxatge d'hivern. Carles és que s'estrena demà. Jo, esclar, no ho he ensumat encara. A partir de demà ja ho ensumarà. Home, la veritat és que s'està molt a l'expectativa. Es va començar amb molta empenta, després hi va haver doncs, un refredament esperant a que es pogués formar govern i a partir del moment que torna a formar-se govern doncs, ja comença a aixecar-se una altra vegada l'ànimo. I ara aquesta setmana doncs, ja comencem a tornar a fer plenari i ara en aquest moment sí que ja tens la sensació d'haver engegat la maquinària i de posar-nos en marxa. I a partir d'aquí doncs, ja anirem veient concretant com es va fent.
De totes maneres, doncs, ara també tenim el punt doncs, que malauradament la Muriel doncs, ha tingut un accident aquesta setmana, que era allò, quan vam crear les comissions la setmana passada, doncs, evidentment la comissió que presideix ella doncs, és la comissió més important. No? I ara ens hem quedat tots una mica així, però són aquestes coses que doncs, si ara aquests dies la Muriel no hi pot estar, doncs, hi haurà una altra, perquè el que es tracta d'aquest procés és això, no? Que hi som uns i si no hi som aquests dos hi seran uns altres, o sigui que això no té aturador i la idea és aquesta, no? Perquè ara hem engegat i per tant això no es pot parar, ni s'ha de parar. És molt important la tasca que és d'últim 8 mesos. La veritat és que impressiona i això us ho puc dir personalment, el Carles encara no ho ha experimentat, però només entrar al Parlament ja impressiona, perquè doncs, entres al Parlament del teu país, hi ha tota una història i a part que l'edifici ja acompanya, que puguis viure, només entrar aquesta història. Però després, quan estàs a l'hemicicle, quan estàs assentat al teu escó, tens claríssim que quan t'aixeques i votes a favor de que el Puigdemont sigui el president, no ets tu en persona, sinó que sou tots vosaltres. I aquest punt de responsabilitat del càrrec electe que en un ajuntament el tens, però quan arribes al Parlament i sobretot en aquest moment i que estem vivint, és espectacular. Perquè tu saps que estàs aixecant el braç, però que no estàs votant tu, sinó que estàs votant per responsabilitat de tot el que tota la gent que representes està votant. No? I realment penseu que ara s'acceleraran molt les coses. 18 mesos passen molt ràpid. Un Parlament doncs, té el seu engranatge, que té la seva, no? La seva lentitud, la seva... el cor et diu que vols molt de pressa, però doncs un Parlament té la seva litúrgia, no? I necessita el seu temps, però tens la sensació de que les coses aniran ràpides. El que passa és que jo també penso que és molt important, evidentment que ens exigiu a les persones que ho representem doncs, que estiguem al cas, que no defallim, que estiguem allà, però també jo penso que és molt important que segueixi veient-se que és el moviment d'una molt bona part del país, perquè aquest ha sigut la gràcia d'aquest moviment i ho ha de seguir sent. I m'ha agradat l'expressió que feia servir, no? de que doncs, la gent que estem al Parlament, al govern, ha de sentir que la gent està al costat i que està allò doncs, empenyent una mica, però que hi és. Perquè el país l'aixecarem i el farem si som tots, no només si hi ha els 135 parlamentaris del Parlament, que no tots hi estan d'acord i també legítimament representen a tota una sèrie de gent que nosaltres els hi volem oferir un altre país. Però la veritat és que jo en una altra legislatura no hi he estat, però aquesta realment transcendeix que és un moment èpic del país i que estan passant altres coses. Gràcies. Les preguntes segurament serien moltes, podríem fer moltes petites coses de les que van sorgint, però jo em quedo també amb les paraules que fins ara hem fet una molt bona feina, tant els partits com la societat civil, tots els que aquí els representen, i esperem i confiem en que en aquests 18 mesos, fins que acabi aquesta legislatura, tant els partits com nosaltres, com les entitats, com tots els que estem interessats, continuem fent aquesta magnífica feina per tant d'aconseguir el que és el nostre desig, que seria la proclamació d'aquesta independència que volem per al nostre país. Moltes gràcies a tots.